Hola, què tal? Benvinguts a un programa més. Com podeu veure, aquí al meu darrere hi tinc uns animalons que demostra que estem a pagès. I per què? Doncs perquè estem vivint uns moments on el món de la pagesia, el món de la ramaderia, ha dit prou. Això s'ha acabat. Fins aquí hem arribat. I estan decidits a no parar. Per saber una mica què és el que demanen, què és el que volen, molts de vosaltres ja ho sabeu perquè ho heu anat seguint aquests dies, però nosaltres hem volgut viure amb una persona que coneix molt bé aquest món, perquè a més de pagesa, és veterinària, per tant coneix el problema de la majoria de cases de pagès, i per tant avui estem en companyia de l'Imma Puigcorbé. Gràcies per acceptar la nostra invitació. A vosaltres, jo encantada. Com dèiem, heu dit prou, ja. Ja fins aquí hem arribat i no podem aguantar més. Exacte, estem en una situació límit. Una situació de o fem alguna cosa o acabem plegant tots. Són no masses punts, però sí molt concrets, no? I per exemple, començaria per el de la burocràcia. Aquest és un que bàsicament surt, hi ha de diners també, però en canvi el que surt bàsicament és aquesta burocràcia, aquesta paperassa que heu de fer cada dia. Exacte. I que això no es pot aguantar per enlloc. Exacte, arriba un punt, no?, que estem tan plens de burocràcia a les explotacions, no?, que fins i tot podríem dir que estem perdent productivitat, no?, sobretot a les petites i a les mitjanes. Quan en el casc hem de deixar d'atendre els nostres animals, de cuidar els nostres camps, per tal de fer papers per explicar el que fem dia a dia, estem per nosaltres perdent el temps. Per tant, cal que aquesta burocràcia disminueixi de forma contundent. A més, les petites i mitjanes explotacions moltes vegades no entenen d'aquestes legislacions i normatives i s'han de recolzar en tècnics i persones que els han de pagar. Per tant, creiem que això és un greuge per la pagesia. I a més esteu de tanta mala sort que ni el temps us acompanya. La pluja també déu-n'hi-do i aquestes restriccions que hi ha, que també a vegades no entens com es fan, no? Exacte. Nosaltres creiem que som un sector essencial. Per exemple, en el cas de la ramaderia, que ens demanen una reducció del 50% del nostre consum d'aigua, escolti, senyors, nosaltres consumim 1,8% del total de l'aigua de Catalunya. Què ens està dient? Que els nostres animals no podran beure, que no podrem tenir animals a les granges, però nosaltres creiem que això és una aberració. És una normativa que es va fer fa 5 anys enrere i en aquest moment s'ha hagut d'aplicar, però no s'apliquen les condicions que nosaltres creiem lògiques. No evoluciona, no... Exacte, no s'ha mirat el sector, no s'ha parlat amb nosaltres, ens aplica una normativa d'així, d'avui per demà i sense el nostre consens. Senyors, ens sentem-nos i segur que arribarem a un acord, no? Un altre dels problemes són els elevats costos, també, no? Exacte. Els costos de la vida augmenten, ho sabem tots plegats, no? Les energies, els combustibles fòssils. Ara, per exemple, amb la sequera, els farratges han augmentat molt, molt, molt de preu i això no es veu compensat en els nostres preus de venda dels productes. Per tant, el nostre marge de benefici, si és que en tenim, encara s'ha reduït més. Per tant, és impossible sobreviure. I també, a més, teniu el cost afegit de la competència deslleial. Exacte. És que des d'Europa es fan les coses que creiem sense pensar, no? Com es poden fer tractats amb tercers països que ens importen productes que no tenen ni la mateixa normativa de sanitat animal, ni de seguretat alimentària, ni de benestar, arriben aquí amb uns preus més baixos i, a més, ens fan competència deslleial. I, a més, a vegades diuen dels ajuts, que ja teniu ajuts, que tothom ajuda, però les ajudes econòmicament i realment no arriben, o tarden moltíssim a arribar, no? Exacte, no? Són ajudes que ens arriben des d'Europa, que la Generalitat les té, perquè ho sabem, però què passa? Que aquestes ajudes no arriben al seu propietari. O sigui, aquests diners o es perden pel mig, segurament no es perden, perquè al final acabaran arribant, però el que no podem acceptar per normalitat és que uns ajuts del 2023 es paguin, per exemple, a l'abril del 2024. Això no és normal. Per tant, ho hem de deixar d'acceptar com a normalitat.
ara s'ha fet el que s'ha començat, no? Les mobilitzacions, la tracturada de fa uns dies. El president de la Generalitat va rebre una comissió, la presidenta del Parlament també. Realment, totes les promeses que, diguem, entre cometes, fan, us les arribeu a creure o, com sempre, estan amb interrogant? Estan amb interrogant. Nosaltres, fins que, no, que aquestes promeses no siguin fets, nosaltres continuarem mobilitzant-nos i continuarem treballant amb ells per tal de que tot això canviï. Molta gent diu, ja que varen arribar els tractors a Barcelona, ja s'hi podien haver quedat una setmana o 10 dies allà. Mm-hmm. Però la gent també ha de ser conscient que els pagesos, els ramaders, no teniu les hores que voleu lliures. Vull dir, hi ha un bestiar que menja, que hi ha molta feina i que no us podeu permetre el luxe, entre cometes, d'estar-vos 8 dies a Barcelona o allà on sigui, no? Exacte, no? La gent també ha d'entendre que si ens mobilitzem més d'un dia, l'esforç per aquest sector és brutal. Vull dir, ja només estar 2 dies tallant una autopista o un dia a Barcelona, per nosaltres ja és una... podríem dir, és una acció molt contundent, per lo que dius tu, no? Perquè tots tenim feina, no podem desatendre els nostres animals. En algun moment hi van haver mares, àvies, avis, que van portar a les explotacions 1 o 2 dies, però no podem posar tot el pes sobre les nostres famílies, no? Evidentment. I ara, com dèiem abans, i aquests dies anem veient, hi van haver mobilitzacions, i pel que sembla, fins que no sigui una realitat les promeses, la intenció vostra és anar fent coses i anar-vos fent sentir. Exacte, nosaltres tenim molt clar que hem arribat a un límit, que no podem parar fins que no es faci el que s'ha promès o el que creiem que nosaltres que el sector necessita, perquè el sector necessita ajuda, necessita unes lleis que estiguin amb ell i tornar a posar el sector primari on pertany, no? En una posició d'empoderament i que la gent el vegi com algo essencial, no? De totes les peticions, jo crec que us en falta una, que és prou important, que és la de demanar, d'una vegada per totes, que la Conselleria d'Agricultura, Ramaderia, del nom que tingui, de pesca, de no sé què, el porti una pagesa o un pagès. Gent del sector, que hi entengui, que visqui els problemes que teniu diàriament, no? Jo penso que seria una cosa important a destacar i a tenir en compte, no? Sí, estaria molt bé això, que evidentment, no? Si és un departament d'agricultura, que per cert, des d'aquí ja dic que, sisplau, que si canviessin el nom estaria molt bé tornar-li a donar l'agricultura i la ramaderia al seu pes, perquè ara es diu Departament d'Acció Climàtica i Alimentació. A nosaltres no ens representa perquè aquest departament. Queda molt maco, això. Exacte. Ara, el món... Exacte. Queda molt maco, però l'agricultura té un pes, l'agricultura ja ha de ser, igual que la ramaderia, i estaria molt bé que una persona, no, del camp hi fos, però és que els del camp també ens agrada molt estar al camp i ser pagesos. Després, no sé si en sabríem tant de fer de polítics. Estic convençut que no faríeu de polítics, sinó que realment faríeu de consellers del departament que toca. Em va fer gràcia una cosa, i és les lones que hi havia, que eren originals, no? A mi la que em va agradar més va ser abans els rucs llauraven i ara ens manen. I com aquestes, doncs moltes. Déu-n'hi-do també l'enginy que hi ha, quan interessa. Exacte, la gent està molt, molt motivada a expressar el que sent. Penseu que la gent està preparant coses, menjars, estem tots units, aquesta comunió entre tots. És molt maca, penseu que el sector són molt diferents, petits, grans, ecològics, intensius, però és que ens hem unit tots i això no passa sempre. I per això també donen fruit en aquestes pancartes, en aquesta imaginació, i creiem que, bueno, que és molt bonic, això. Com deia al principi, ella és veterinària, pagesa, ramadera, i a més, doncs, també dedica estones a les xarxes socials. I ja per acabar, Imma, hi va haver un dels últims tuits
que jo vaig agafar, en el que parlaves exactament una bala igual a 80 euros, cada 3 dies 2 bales, 160, cada setmana 4 bales, 320, cada mes 1.280 euros. Diu, i nosaltres tenim 15 vaques. Us imagineu un ramat de 200 vaques, 17.000 euros cada mes. Exacte. Em va deixar esturat. No, o sigui... Exacte. La gent jo crec que no sap en quines xifres ens estem movent estem, ara. Perdó, eh? Estem sí. parlant de bales de palla. Exacte. No parlem... No parlem de res més. No parlem de serveis més. Veterinaris, no parlem de... Soil, exacte, exacte, exacte. Mà d'obra. Sí, sí, jo vaig fer una mica de càlculs aquí a casa i si durant un any durés tot això, o sigui, haguéssim d'alimentar els animals amb bales de palla, hauríem de cobrar els vedells a uns 1.200 euros. Això és una aberració, no es pot. O sigui, penseu que ara els preus amb vedells o així estan a uns 500-600 euros, no cobreixen ni la meitat del preu del que a nosaltres ens costen. Per tant, la situació és tan crítica, la gent... És que ara és un crit ja de desesperació. O canvia les coses o pleguem. Doncs molt bé, sabem ja una mica més, coneixem de primera mà de gent que ho viu, que ho pateix cada dia, i estem segurs que no pararan, no defalliran fins que, com a mínim, s'arreglin. Tot és difícil, ja ho sabem, però com a mínim doncs, que pugueu tirar endavant i que jovent, perquè no és fàcil trobar jovent, sí. que es dediqui al món de la pagesia. Gràcies, Imma. Molt bé. I felicitats per la part que us toca d'aquesta moguda de la pagesia. Perfecte, continuarem. Molt bé, doncs nosaltres també. Nosaltres no defallirem, seguirem. Tindrem un proper convidat, convidada. Gràcies per seguir-nos a les xarxes. Adéu-siau. Adéu-siau.